Sí, aviam, molt breument, jo crec que el primer que hem de tenir clar, i el senyor Milà ho deia, el que passa que aquell que és jurista sap que al final, quan tens una sentència, si la sentència et condemna d'alguna manera a pagar, doncs has de pagar i ja està. I una cosa com aquesta, en el que ens estem jugant a Catalunya, en el cas de l'Estatut, si tenim una sentència, com sembla, de castració química, tindrem problemes greus per desenvolupar ja no només aquelles polítiques que permetien aquest estatut, sinó molt probablement tindrem, perquè ho significa, així significa aquest recurs tant del Partit Popular com del Defensor del Pueblo, signifiquen un retrocés en algunes coses, una relectura de moltes de les coses que es van fer en el Pacte de la Transició, sobretot en aquelles coses que són cabdals per Catalunya, com són la llengua i els símbols. Això és molt important. Per tant, aquesta unitat política l'hem de començar a cercar des del primer moment. I aquí és on Convergència i Unió posa sobre la taula sempre aquest límit que està només fins allà on la gent de Catalunya estigui disposada a anar. Per això nosaltres posem per davant de tot el dret a decidir. Qualsevol pas que vulgui donar endavant aquesta societat haurà d'estar referendada per la majoria. La unitat al 100% tots sabem que és impossible, però en democràcia existeixen les majories i, per tant, hem d'articular la majoria perquè aquest joc que permanentment tenim de Parlament de Catalunya, Congrés de Diputats o Catalunya-Espanya l'hem de trencar. Perquè aquesta dinàmica que ens porta a que quan li interessa al Partit Popular conrea aquesta mena d'anticatalanisme i quan li convé al PSOE doncs també sap jugar-hi, ens porta a que moltes vegades Catalunya n'és la perdedora d'aquesta idea. I fins i tot aquelles persones que mai s'han plantejat la sobirania més enllà d'un viure amb tranquil·litat i permetre viure un catalanisme sense cap problema, doncs avui s'estan plantejant anar una mica més enllà. I aquesta situació és la que per mi ha canviat. En aquests moments el que Convergència i Unió defensa és que puguem parlar clarament als partits catalans i que ens deixem estar d'històries i que treballem amb una unitat clara respecte a Madrid. I aquí jo voldria emplaçar sobretot en el Partit dels Socialistes de Catalunya, que tenia una tradició, jo crec, fora de tot dubte durant molts anys i que darrerament, molt probablement, degut a pressions complicades que ja els van impedir estar a la manifestació de l'1 de desembre de fa 2 anys pel dret a decidir, i ara molt probablement fins que és anar guanyant temps fins que surti la sentència. Jo no voldria anar més enllà, crec que s'hauríem d'apel·lar que el Partit dels Socialistes de Catalunya es situessin, perquè jo no tinc cap dubte que aquest és el seu sentiment, se situessin en l'àmbit nacional, en l'eix nacional de la defensa dels interessos dels catalans amb la mateixa intensitat que ho fan a Catalunya, ho facin també a Madrid, perquè no ens oblidem que aquests 40 i pico, 40 i escaig de diputats que envia Catalunya al Congrés dels Diputats, si actuessin d'una manera defensant el que han de defensar, molt probablement avui no ens trobaríem amb aquestes circumstàncies. És cert que tot això que està passant fins ara desacomplexa molta gent, però també la feina que tenim els polítics és no portar-los cap a la frustració. Per tant, no els hi podem dir que com que no el Tribunal Constitucional en retalla l'Estatut, demà tindrem la independència. Escolti, això seria un portar en aquest país amb un frontisme que no ens portaria enlloc, res més que a la frustració. Per tant, hem de treballar uns i els altres per tirar endavant primer aquest projecte i després fins a on el màxim de gent vulgui anar. Nosaltres estem completament d'acord amb el dret a l'autodeterminació. Si aquest poble vol ser independent, que sigui independent. Si vol tractar de la confederació, parli de confederació. Escolti, totes aquestes coses es poden tractar, però el primer que hem de fer és si a Catalunya tenim aquesta unitat i podem portar-la també al Congrés dels Diputats a Madrid, que és on aquesta unitat ens fa figa.